Aquest és l'ambient que presenta dissabte al matí la fira, quan passen pocs minuts de les 10 del matí, tot i que els paradistes ja han obert totes les seves parades. Tot i que sembla que no pot ser així, en aquests moments hi ha poca gent, però a mesura que vagin passant els minuts, les places de la fira s'aniran omplint cada vegada més de gent que passeja, mira i compra. Unes hores més tard ja es comença a notar més l'ambient nadalenc i les ganes dels cardedeuencs i no cardedeuencs de fer una visita a la 16a Fira de Nadal de Cardedeu, fira que organitza l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Aquest any, com cada any, a la fira s'hi poden trobar parades de pastisseries, plantes, embotits, passadistes i també hi ha la zona dels artesans del Passeig Picasso, com per exemple el forn o vidriers, entre d'altres. Sembla que els paradistes s'agafen la fira amb optimisme i a més el temps els acompanya. Ara esperem que se'ns presenti bé. En principi, ahir a la nit, a la inauguració, ens va anar força bé i esperem que bé. De totes maneres, quan acabem t'ho diré. Bueno, aquest any hi ha una miqueta de menys venda que altres anys, però bueno, també és normal amb tot el que passa. Sí? Doncs ja està. I en principi no és el primer any que venim aquí a Cardedeu. Sempre ha sigut bona aquesta fira. Hi ha 20 d'altres i en comparació Cardedeu és una fira bona, hi ha molta gent, hi ha una bueno, diversitat de parades i la previsió per la fira, doncs a veure, encara queda avui tot el dia i demà, però pinta bé, pinta bé. Bueno, la fira es presenta molt bé, la veritat és que nosaltres també l'agafem amb molta il·lusió. Esperem que la gent respongui, la gent té ganes de passejar, de veure'ns i les previsions, aviam. Nosaltres esperem que siguin molt bones. Hem de ser optimistes i no podem caure amb les males cares i amb el rotllo de la famosa crisi aquesta que ens l'hem de treure de sobre. O sigui que nosaltres la previsió bona, esperem que sigui molt bona. Quan ja són més de les 12 del matí ja es nota un ambient més ple i de fira a pocs dies de les festes nadalenques. El llibre que tinc a les mans és La nova aventura d'en Follet Verdet. En aquesta ocasió el Follet Verdet es troba a la cort d'en rei en Jaume. Aquesta vegada el Follet Verdet es troba a la cort d'en rei en Jaume. Aquest volum és el cinquè de la col·lecció, una col·lecció que l'autora preveu que constarà de 10 llibres. Els autors d'aquest fantàstic llibre pels més infants de casa són l'escriptora Ceci Sitjà i la il·lustradora Maria Vidal. Escolta'm, de l'avinguda del rei en Jaume I. El rei Jaume I? La gent no s'ho pot ni arribar a imaginar, però va a dinar aquí a Cardedeu. Fa molts anys, d'això. Ja ningú se n'en recorda, ni els avis. Però va ser aquí, al poble, per dinar. Bueno, per dinar, sopar, berenar, i ja s'hi va quedar a dormir i tot. Però sí, d'això, de l'avinguda del rei en Jaume. Mira, la idea de fer-lo sobre el rei en Jaume va ser perquè, a part que ell va estar aquí present, que hi ha en l'arxiu del museu hi ha una sèrie de pergamins que parlen d'aquesta època de la història i després que aquí, a Cardedeu, tenim carrers que porten el nom del rei en Jaume. Així és que era obligat. Doncs sí, la col·lecció continua. Aquest és el cinquè llibre que apareix sobre el tema de les històries de Cardedeu. Es té previst que aquesta col·lecció tingui d'uns 10-12 volums. Anem pel cinquè, doncs tenim encara una mica de cordeta per un temps. Sabem, però, que la propera edició els gegants de Cardedeu en seran els protagonistes.